regidors i regidores, veïns i veïnes de la Barceloneta, però sobretot Teresa, Núria, mestres, alumnes, per mi no és cap esforç, deia la Teresa, cap ni un d'esforç, al contrari, és una alegria, és un honor, és un plaer poder estar aquí, no només com a alcaldessa, sinó com a ciutadana, com a alumna de l'Escola Pública Catalana i com a mare també de l'Escola Pública Catalana, aquest tresor que tenim i que tant estimem. I és que l'acte d'avui no és un acte només, és un acte importantíssim. És un acte, per l'Ajuntament de Barcelona, és un acte molt important, i això també us ho volia dir. I és un acte molt important perquè no només és un acte de memòria, és un acte de record d'uns fets terribles, com és bombardejar una escola, una cosa que no hauria de passar mai, ni en el passat, ni en el present, ni a casa nostra, ni a cap ciutat, ni a cap país del món. És un acte terrible que el volem recordar perquè no s'oblidi i sobretot perquè no torni a passar mai més. Però no només és un acte de memòria i de justícia, és un acte de reivindicació el que fem avui. És un acte d'afirmació. És un acte on volem dir que l'Escola del Mar és la nostra escola, la nostra estimada escola, és el fonament de l'escola pública catalana, l'escola democràtica, l'escola que forma els ciutadans i ciutadanes de la ciutat democràtica que volem per nosaltres, pels nostres fills i filles, pels nostres nets i netes. És a dir, no hi ha ciutat democràtica sense una escola que formi ciutadans i ciutadanes crítiques, participatives, exigents, responsables, compromeses amb els valors democràtics. Per això, l'acte que fem avui és de reconeixement, és d'agraïment, és de memòria, però és també d'afirmació dels valors que volem pel present i pel futur de la nostra ciutat. És un acte de memòria i de record d'una escola meravellosa, d'una escola única al seu moment gairebé, d'una escola pionera, i hem d'agrair moltíssim a Pere Vergés, el seu jove director, que fes una cosa tan innovadora, tan valenta i tan important, que ens ha deixat un llegat importantíssim, amb una escola aquí a peu de mar, on es feien eleccions per escollir a qui s'havia d'encarregar de la classe, on el càstig corporal no existia, que era una cosa excepcional en aquell moment i que avui és un fet importantíssim per nosaltres. Mai hi ha d'haver un càstig corporal pels nens i nenes. També on tothom ajudava a organitzar la biblioteca, on es feien espectacles de titelles, on es feia la revista Garbí, on s'observaven els canvis de temps a través de l'estació meteorològica, on també es practicava una vida saludable pels nens i les nenes, per això ubicar-se aquí al costat de la platja era tan important, perquè una de les voluntats que tenia l'escola era oferir un entorn saludable a nens i nenes que poguessin tenir problemes de salut. Feien la migdiada prenent el sol, que em sembla una pràctica molt, molt saludable a reivindicar. Feien també passejos amb la barca nàusica, moltíssimes coses que en aquell moment eren pràcticament trencadores, eren molt innovadores, eren valentes i que avui són un referent ben viu per nosaltres. Per això diem que l'Escola del Mar és, va ser i és un referent de la renovació pedagògica de tota Barcelona i de tota Catalunya, que és un dels tresors dels que estem tan orgullosos, dels que ens sentim d'autors i que sempre, sempre defensarem com un dels principals tresors democràtics de casa nostra. I per això, ahir com avui, i avui recordant l'Escola del Mar, direm sempre que l'Escola Pública Catalana no es toca perquè és nostra. També volem recordar que l'Escola del Mar no està al mar, sinó que està avui a la muntanya, perquè efectivament la van bombardejar i van destruir l'edifici, però no el projecte, ni l'ànima, ni tota la vida que hi havia dins. I per això temporalment se'n van a Montjuïc i avui està ben viva el Guinardó. I el que volem recordar, com molt bé han dit els infants, els nens i les nenes que han passat per aquí per l'escenari, ho han explicat millor que ningú, estem aquí per dir que no volem guerra enlloc, ni a casa nostra ni enlloc, que no volem guerra pels infants de Síria, d'Iraq, d'Afganistan, que avui els sentim més a prop que mai, perquè Barcelona és una ciutat de pau. Barcelona és una ciutat que estima la pau, que estima la vida, que estima els infants i per tant vol el millor per ells i vol que puguin créixer els nens i les nenes amb llibertat i amb igualtat d'oportunitats. Devem moltíssim a l'Escola Catalana i en aquesta escola republicana que va educar
en els valors de la igualtat, de la fraternitat i de la llibertat. Jo mateixa crec que puc dir que personalment també li dec moltíssim. Soc alumna de l'Escola Pública Catalana, ho he dit sempre, ho he reivindicat sempre, estic profundament agraïda als meus mestres de l'Escola Pública Catalana. De fet, també crec que té a veure que jo sigui la primera dona alcaldessa d'origen popular que no coneixia ningú poderós i que no havia participat mai en política, i que una dona com jo pugui ser la primera dona alcaldessa de la ciutat, segur que també té molt a veure amb l'Escola Pública Catalana, que ens ha educat en els valors democràtics i que ens ha convençut que podíem ser allò que ens proposéssim, i que ens ha educat en la igualtat d'oportunitats, no només com un compromís retòric, sinó com una pràctica a conquerir cada dia. Per això estem aquí, per dir gràcies, gràcies nens i nenes, gràcies pel vostre compromís i gràcies sobretot mestres de l'escola que ens feu qui som i sobretot ens ensenyeu a ser aquells i aquelles que volem ser. La ciutat de Barcelona és una ciutat que té uns barris molt vius, amb uns veïns i veïnes molt reivindicatius, molt compromesos, molt implicats, i això és el que ha permès que Barcelona avanci i aconsegueixi les seves principals conquestes. I això no seria possible sense l'escola de la nostra ciutat, sense l'Escola Pública Catalana. Per això, gràcies. Barcelona és una ciutat de pau, que vol la pau no només per casa nostra, sinó per qualsevol ciutat del món. I Barcelona és una ciutat valenta per defensar la pau, una ciutat que estima la llibertat, i pocs sinònims hi ha tan vius de la llibertat com són les paraules escola i mar. Així que visca l'Escola del Mar, sempre viva, ahir com avui. Moltes gràcies.